El pasado 1 de diciembre fue el Día Internacional de Lucha contra el VIH-Sida y en Cataluña fue también el día en el que se hizo público el Acuerdo Nacional por la Prevención del VIH-Sida y contra el Estigma Asociado, que se presenta en el Parlamento esta semana. En este ámbito, Cataluña vuelve a ser pionera en Europa, al firmar este acuerdo promovido por el tejido asociativo anti-Sida y que cuenta con la aprobación de todos los grupos parlamentarios. También se prevé trabajar durante 2014 en pro de un pacto por la no discriminación de las personas que viven con el VIH-Sida, también pionero en el contexto europeo y que implicará un tratamiento integral y transversal en este ámbito. Estem molt contentes per la situació que estem vivint o que hem viscut respecte a l'acord. Hem estat treballant durant molts mesos dintre del Parlament de Catalunya amb tots els grups parlamentaris i a nivell europeu i a nivell internacional s'ha signat un acord que es presentarà segurament la setmana del 17 de desembre a ple, en el que tots els grups parlamentaris han signat un acord que es diu Acord Nacional per la Prevenció del VIH i contra l'estigma del VIH associat. Precisament que posa en rellevància que aquest fet no és un fet d'administracions, no és un fet de la Generalitat, sinó és un fet de país. No? Els punts claus, bàsicament, és tota l'estratègia de Nacions Unides de tolerància zero, que és l'estratègia que encoratja els governs, a la societat civil, als parlaments, a tot el que seria la societat, que conforma la societat, a posar-se d'acord i a dir que el VIH segueix sent un problema de salut pública transcendental que necessita abordatges integrals. I jo crec que el que implica, bàsicament, és el compromís de que hi haurà una sostenibilitat no solament a les entitats, sinó a lo que són les polítiques de VIH, que per nosaltres és important, no és un tema corporatiu, és un tema de país i requereix que les polítiques estiguin dotades econòmicament. El estigma social que padecen los afectados por el VIH también será abordado a partir de este acuerdo nacional de una forma transversal, integral y con la implicación de los agentes sociales. Un dels fets més rellevants d'aquest acord, i és el primer punt de l'acord, és que hi haurà i s'iniciarà el procés de treball partint del primer pacte també nacional contra la discriminació del VIH. També serà un fet rellevant a tota Europa, perquè serà el primer pacte una mica en la línia de treballar tots plegats, intentarem que es vinculin tots els sindicats, que es vinculi totes les societats científiques, que es vinculi, òbviament, els grups parlamentaris i les diferents administracions. No? Con todo no será una lucha fácil, como indica Rafa Muñoz, presidente de Stop Sida. Desde el inicio de que empezó el VIH ha sido una patología que ha estado culpabilizada. La visibilización no está, no lo dicen, tienen miedo a perder el trabajo, a ser rechazado, a que una pareja no quiera tener relaciones, etcétera, etcétera. Sigue siendo un tabú. El tema de la infección del VIH sigue siendo un tabú y a la hora de trabajar en la comunidad y a la hora de hacer prevención sigue siendo un problema, porque no lo podemos abordar de una manera normalizada como podría ser cualquier otra patología. La otra cara de la moneda se produce en la situación económica precaria de las entidades del que participan el Comité Primero de Diciembre, que repercute en el trabajo preventivo y de atención de los colectivos más vulnerables a la enfermedad. Si bien los recortes protagonizados por el Estado central fueron compensados el año pasado por diputaciones, el Ayuntamiento de Barcelona y una Generalitat que mantuvo su compromiso presupuestario, lo que está afectando a la economía de las entidades son los retrasos en los pagos y en la concreción del presupuesto del año próximo. Sense un finançament clar, sense un ajut i sense uns recursos, no podrem arribar als sectors on no arriba l'administració. Roqueta denuncia que en muchos casos las entidades se han tenido que endeudar y hacer importantes recortes, lo que ha repercutido en la calidad de los servicios que ofrecen. Les entitats que formem part del comitè 1 de desembre, que són 25 entitats a tot el territori català, venim des de fa molts anys treballant a peu de carrer i fent polítiques a nivell de prevenció i d'atenció de les persones que viuen amb VIH, però que ens trobem amb moltes dificultats a l'hora d'executar tot el que seria el compromís i el pla d'acció. No? Hi ha molta feina que, evidentment, es fa a través de voluntariat, però també hi ha molta feina que ha de ser molt especialitzada, perquè nosaltres el que sí volem és donar una feina de qualitat. Per tant, per donar un treball de qualitat i una feina de qualitat, al darrere hi ha d'haver una formació i una preparació. Per tant, hi ha d'haver uns professionals. Con todo, hay espacio aún para un posible acuerdo con la Consejería de Salud, según nos comenta Montse Pineda, presidenta del Comité Primero de Diciembre.
El que també hem trobat important és després del nostre discurs, el conseller s'ha compromès a agafar el que nosaltres estàvem plantejant, que no ha sigut una denúncia corporativa, sinó ha sigut explicar la situació en la que ens trobem, no solament les entitats de VIH, sinó la resta d'entitats que estem sostenint aquest país. S'ha compromès a valorar amb el govern un pressupost únic, no? Nosaltres aquesta iniciativa ens se sembla molt important i bueno, intentarem valorar tots plegats i totes plegades quin impacte pot tindre això en la realitat, no?